La trobada de Carlet, igual que la resta de trobades que hem fet fins avui, en una quantitat fins a 34, perquè estem 34 anys organitzant trobades ací i allà de la comarca de la Ribera, el que vol és escenificar el suport de les comunitats educatives i de les entitats socials i culturals de la Ribera a l'ensenyament en valencià. També el suport de les persones i de les organitzacions comarcals a aquell ús més digne del valencià al carrer i a l'administració. Això vol dir que la trobada s'ha convertit en una fita que la gent no pot renunciar i per tant la té al cap i en l'agenda per a poder vindre tots els anys i complir no en l'obligació sinó en la satisfacció de participar en la festa pel valencià, que és una festa reivindicativa. També, igual que és reivindicativa, totes les trobades que es fan enguany, que es fan fins a 21 en tot el territori valencià. Enguany, en el manifest ja diem que el que estem reivindicant és un somni ja antic d'Escola Valenciana, que és la capacitació lingüística dels nostres funcionaris i funcionàries, perquè creiem que a l'administració la incorporació de la capacitació lingüística entre els funcionaris implicaria un augment de la qualitat de l'atenció als usuaris de les administracions públiques. No volem desplaçar l'altra llengua cooficial, sinó el que volem és que l'administració assumisca la seva responsabilitat legal, que és aplicar aquesta capacitació a tota la gent que treballa en les administracions públiques. També subratllem la necessitat que hi hagi una llei d'igualtat lingüística a través de la qual se marquen àmbits de normalització, per exemple, en el cine comercial, fent pel·lícules en valencià a través d'una quota de pantalla, incloent l'administració, o que la música i altres activitats de relació, fins i tot en l'àmbit privat, hi hagi una presència del valencià que almenys siga proporcional a l'ús que se'n fa del castellà.